però aquest any hem rebut moltes queixes de molta gent i de molts barris diferents de Viladecans. Per tant, pensem o suposem que la cosa ha anat a més. Pensem que és un tema que s'ha de prioritzar i ens hi hem de posar a mirar de resoldre. Però també entenem que les paraules venen de les clavegueres i que per tant s'ha d'intensificar, perquè no dubtem, evidentment, que les clavegueres es revisen i es repassen, però crec que sí que s'ha d'incidir més ara amb la calor que fa i més a l'estiu, que és quan apareixen, doncs d'incidir també en aquesta neteja. I llavors la nostra pregunta era això, si aquestes neteges, si ho teniu present, de tirar endavant aquestes neteges. També sabem que a la web de l'Ajuntament hi ha un telèfon on dieu que podem trucar per ser informats d'això. És un tema que està penjat a la pàgina i nosaltres pensem que se li ha de donar més ressò i que quin cost té aquest d'allò. Si això li costa a la gent que té per anar a les cases, si truquen, això té alguna despesa per a aquestes persones, o sigui, és un servei gratuït, i sobretot això, conscienciar-vos de que aquest any s'hi ha de posar més, perquè n'estan apareixent, estan proliferant bastant. I ja et dic, no en un únic barri, sinó a diversos barris. Ja en la de jo ja us ho he posat, s'han trobat a Montserratina, s'han trobat a Barri de Sales, s'han trobat a l'Eixample.